Doncs ara sí que comencem el programa, ara que estem aquí tan tranquils, que ens posi al dia Santi, my friend, què tal? Què tal? Bon dia, com esteu? La notícia, com vosaltres dèieu, jo crec que s'ha publicat aquesta matinada, però fins a les 8 del matí s'ha publicat. S'ha publicat aquest matí la mort de Maria Teresa Campos, una comunicadora que va revolucionar el món de la televisió, i sobretot perquè era una dona empoderada en aquella època, quan ella va ser cap d'informatius de Ràdio Cadena, que després la va absorbir Ràdio Nacional d'Espanya. Als anys 80 va viatjar a Madrid, es va incorporar a l'equip de... va ser Chica Armida, amb Jesús Armida, juntament amb Nieves Herrero, per exemple, i després ja van veure que tenia un gran potencial com a líder d'un programa i va dirigir els matinals, era la reina dels matins, a Telecinco, després Antena 3, una persona que va revolucionar, com deia, el món de la comunicació perquè tenia el poder de parlar de coses serioses, d'introduir les tertúlies polítiques als programes, als magazins, i després la part lúdica, convidats en directe, música, fer d'actriu, perquè feia esquets amb la seva filla, amb la Rocío Carrasco, música en directe, és a dir, realment, com dèieu abans, parlant d'altres personatges, una icona dintre del món de l'espectacle, doncs ella dintre del món de la comunicació, i molts dels magazins que actualment veiem són una mica una rèplica del que ella va crear en el seu moment a la televisió. És el que deies, que va començar amb Jesús Hermida. O sigui, va tindre el millor mestre. El millor mestre, per poder després ella, i com altres, fer el seu programa de la seva manera. I van veure que brillava amb llum pròpia i per això li van donar aquesta possibilitat de dirigir i de presentar un programa. Per cert, hem vist ja les primeres imatges, el tanatori s'ha obert a les 12 del migdia, a La Paz, a Tres Cantos, una població que estava molt propera a Madrid. Hem vist a la Terelu i a la Carmen Borrego, les seves dues filles, vestides absolutament de negre, agafades de la mà, i també els acompanyava la neta, Alejandra Rubio, i el pare, és a dir, l'exmarit de la Terelu Campos, Alejandro Rubio, i després molta gent a través de les xarxes socials han fet ressò d'aquesta mort, com Jorge Javier Vázquez, periodistes de tots els àmbits, de totes les televisions, i sobretot Yusan Acha, que va ser un dels directors del seu últim programa de 7 anys a Telecinco, Que tiempo tan feliz, deia en el seu Instagram que a ell en aquest moment li agradaria que la recordessin amb alegria, és a dir, no plorant, és a dir, posant una part com optimista, no? És a dir, malgrat que és una notícia molt trista, perquè tenia 82 anys i ningú s'esperava, fa aproximadament un any i mig li van detectar aquests problemes cognitius, ningú s'imaginava que moriria de forma tan ràpida, no? Parlaves ara... No, anava a dir, és que la mort és una de les coses que té que mai saps quan t'arribarà. Si tard, si d'hora, no ho sabem. Parlaves ara de les seves filles, sí que és cert que la notícia que estava hospitalitzada en estat greu va sorgir diumenge, si no m'equivoco. Durant aquest temps les seves filles han trucat a tots els amics propers, familiars, perquè l'anessin a veure a l'hospital. Com valores el comportament de les seves filles en aquests darrers dies i en els darrers mesos, que ha estat crítica, també? En els darrers mesos no massa bé, però en les darreres hores és normal, perquè, vull dir, ella, d'alguna manera, quan va ingressar a la Fundació Jiménez Díaz, no va ingressar a la UCI. Ella va ingressar en una habitació normal. Suposo que veien que ja era complicat. Es complicava tot. Es complicava tot, no? Diuen que potser va caure. Això no ho sabem del cert. Sabem que el comunicat mèdic deia que havia tingut una infecció respiratòria. Aleshores, el més normal, com ahir, per exemple, el Padre Ángel, una persona molt propera a Maria Teresa Campos, que sempre ha sigut molt solidari amb molta gent, sortint de la Fundació Jiménez Díaz, ahir deia se nos va. Però se nos va en paz con sus seres más queridos. La qual cosa vol dir que elles, les filles, han fet bé, que la gent més propera, com per exemple Belén Rodríguez, una periodista que ella ha comentat que era com la seva segona mare, li poguessin donar l'últim adéu amb pau i amb tranquil·litat. Jo crec que l'actitud en aquest cas de les filles ha sigut positiva. Positiva. Deies abans, volia que se la recordés amb cert optimisme, però en una de les seves últimes aparicions públiques a Telemadrid deia el que veuran a continuació. Volia més feina. Yo sé que soy mayor, pero no sé por qué. Si porque sea mayor, no hay un sitio, ningún sitio, ninguna televisión de este país para mí. Yo necesito trabajar porque ese trabajo, aunque sea un poquito, llena mi vida y no estoy en mi casa sentada
Y a mí eso, y no me quiero poner a llorar, a mí eso me está haciendo mucho daño, porque creo que no es justo. Això ho deia Maria Teresa Campos a Telemadrid fa uns mesos al programa 10 minuts d'Anna Igartiburu. Com valoreu les paraules de Maria Teresa Campos? Ella tenia raó, perquè si la gran Maria Teresa Campos no tenia la possibilitat, perquè no és que ella volgués un programa, col·laborar com a tertuliana, si ella no va poder aconseguir això, imagineu-vos altres persones que estan en una situació després d'una llarga vida laboral, quan arriben d'alguna manera a l'edat de la jubilació, és molt difícil passar aquesta frontera. I ella el que volia era sentir-se útil. Potser s'haurien d'humanitzar una miqueta, i persones que t'han donat tants anys un share que t'ha beneficiat molt, doncs en els últims moments no deixar-les com arraconades. Sí que és veritat que la fàbrica de la tele a Telecinco, la productora de Sálvame i tal, va fer un programa que va durar molt poc amb ella, que no sé si ho recordeu, que era pujada dins un autobús. La Campos Mòbil. Sí. Només va emetre un programa al març del 2021. Però potser ella no necessitava el gran protagonisme i força, sinó potser més estar en debat. En aquesta entrevista el que deia és que necessitava una rutina de sortir de casa seva, de preparar-se un guió, etc. Donar-li vida, donar-li vida. De tenir les hores ocupades no només anar a visitar amigues i jugar a cartes i anar a la seva Màlaga natal. Quan t'ha apassionat una feina, lògicament, et costa molt ara dedicar-me a mirar... la vida contemplativa. Exacte. Això ho deia Telemadrid, el que acaben de sentir, però nosaltres volem parlar amb un dels nostres companys, Mateo Vergara, que el podem saludar a aquesta hora. Mateo, molt bon dia. Hola, bon dia a tothom. Hola, Matías. Mateo. Ay, Matías, siempre te llamo Matías. No te preocupes, por algo será. En otra vida sería Matías. Igual se me tiene que cruzar un Matías. Pues igual es el que el destino te trae un Matías a tu vida. Fíjate. Mateo, parlem amb tu perquè tu vas fer a la teva època de la universitat pràctiques amb Maria Teresa Campos, oi? Sí, hice mis prácticas de la Escuela de Interpretación Actoral en Madrid y en Mediaset con Emilio Aragón en Bit Noche y con María Teresa Campos en Paso a la Vida. ¿Cómo es trabajar con ella? Pues ahora toro pasado diría, bueno, y antes, que una experiencia maravillosa de vida y una escuela viva, porque era genio en figura, o sea, innovadora, transgresora, fuera de su época, o sea, porque ahora nos reímos, pero los talent shows que a día de hoy son usuales, ella en sus secciones ya hacía sacar a personas del anonimato que cantaran y construyó alguna que otra estrella, quizás, igual ahora están apagadas, pero daba la opción a las personas emergentes actoralmente hablando, siempre estaba por y para el equipo, mantenía el equipo muy vivo. Y genio y figura como buena Géminis, con carácter, pero muy buena. Yo la verdad que reconozco que me ha dado mucha penita. Bueno, por eso duró tantos años. Porque tenía que tener también carácter, si no se te comen. Una diosa, sí, creo que sí. Si no se tiene carácter, inteligencia y sabiduría, no se llega a hacer cosas como las que ella ha hecho, ser la reina de las mañanas muchísimos años y, en resumidas cuentas, un peso pesado de la historia de la televisión en este país. Mateo, ¿alguna anécdota que recuerdas de ella? Anécdota, pues que sí, yo siempre diré que con la Campos el amarillo, que todo el mundo lo tenía un poquito estigmatizado, el amarillo, y ella resulta que a los estrenos va de amarillo, flores amarillas en plató, ramos que le llegaban en un estreno con flores amarillas, y dices, al final es todo actitud, no es un color el que te va a hipotecar, sino tu actitud, lo que tú sepas hacer bien hecho, no importa los colores. Entonces aprendí que el amarillo me acompañará siempre, y de hecho llevo tatus en amarillo, me apasiona el amarillo y lo uso mucho, y eso lo aprendí de ella. Fíjate que nosotros tenemos amarillo en el plató. Pues maravilloso, y estrenasteis ayer. Y nos da suerte. Pues éxitos, éxitos. Mateo, te agradecemos mucho tu atención y muchas ganas también de verte pronto, hay que decir. Seguro que en breve nos vemos, prometido. Un abrazo.
Gràcies. quiere. Un beso enorme. Gràcies, Mateo. Doncs Mateo Vergara, que havia fet pràctiques amb Maria Teresa Campos. Santi, una mort als 82 anys que molta gent lamentarà en els propers dies, òbviament. Sí, i hem de parlar també, ahir, per exemple, Isabel Pantoja sortia a l'Hormiguero i deia que ella és la folclòrica, ella és l'artista, però després a casa és mare, era filla, germana, i la Maria Teresa Campos igual, és a dir, una persona que professionalment era molt recta, si t'havia de tocar el crostó te'l tocava, i després tractava a la gent una mica com a vegades com si fos la gran mare, no? És a dir, jo tinc una amiga, a més tu la coneixes, Mònica Vergara, jo havia treballat amb la seva mare, que dissortadament també ens va deixar, i va començar de molt joveneta, i quan va quedar embarassada, per exemple, ho explicava l'altre dia a televisió, a mi m'ho explica personalment, no? Doncs sempre estava al costat de la seva gent, d'alguna manera com si fos la matriarca, independentment d'estar al damunt de la redacció, de la gent de producció, etc. Després tenia aquesta part humana que d'alguna manera la feia més propera als treballadors que estaven amb ella i a la gent a la pantalla. Clar, per això va durar tants anys a la pantalla. Santi, a banda d'aquesta notícia que hem de lamentar, parlem de l'actualitat de la crònica social durant tot l'estiu. Han passat moltes coses, començant pel ressonat cas de Daniel Sancho. La crònica negra, realment, a veure, aquí hi hauria d'haver un criminòleg o un psicòleg que analitzés com és realment Daniel Sancho, no? Ho dic perquè ahir van sortir unes imatges que poden canviar, poden fer un gir radical al judici que se celebrarà, diuen que abans que acabi aquest any, perquè Daniel Sancho, en principi, ell es va confessar autor de la mort, de l'esquarterament, en principi era la seva parella sentimental, o almenys tenien una relació, ell en principi va dir que no i després va dir que sí, d'Edwin Arrieta, que era un metge colombià. Aleshores, deia aquestes imatges on ell, la policia de Tailàndia, va reconstruir els fets i ell explica detalladament com va esquarterar el cos d'aquesta persona, és a dir, del seu amic íntim. Aleshores, amb aquesta fredor, amb aquesta sang freda, que fins i tot sang freda ho dic perquè va agafar el cadàver, el va posar a la banyera i el va mullar perquè la sang no es coagulés. Aleshores, el problema és que ara la defensa, Marcos García Montes, juntament amb el pare d'aquest noi, que era net de Sancho Gracia, el famós Curro Jiménez, i pare de Rodolfo Sancho, des de fa unes hores està a Tailàndia, la seva mare ja portava unes setmanes, Marcos García Montes, demà es trobaran, el pare, l'advocat, fent el vis-a-vis amb el Rodolfo, amb el Daniel Sancho, com es pot defensar una persona que explica els ets i uts d'aquest esquarterament. I a Tailàndia. I a Tailàndia. Que no és... O sigui, que allà... A veure, poca broma, en principi la policia encara estava d'alguna manera intentant esbrinar noves coses. Crec que ja definitivament això ja ha quedat tancat. No s'ha trobat encara totes les peces. Però suposo que el que tu et refereixes són a les imatges que van sortir en exclusiva al programa de Sonsoles Onega, en el que es veia el noi imitant el que va passar aquell dia amb el policia. És a dir, agafava el policia de les cames. Era una reconstrucció, sí. Bueno, és el que ho fan. Sí, però no estem acostumats, Helena. Però fa la reconstrucció no amb un dels protagonistes. No, ja, bueno, amb aquell home que per desgràcia... O si més no es filtren les imatges. No. Amb la qual cosa, clar, l'advocat ho tindrà molt difícil. Sí que us puc dir que el rei de Tailàndia, quan és el seu aniversari, que és el juliol, acostuma o commuta les penes de mort per cadena perpètua. Això li va passar amb un ciutadà espanyol que va fugir de la justícia espanyola i va també esquarterar amb un senyor de Lleida que es diu David Bernat, i el rei de Tailàndia li va commutar la pena i està complint cadena perpètua. Després de 8 anys es pot traslladar al seu país d'origen. Jo, en el cas del Daniel Sancho, la cosa està molt complicada. La família de la Rieta sí que vol una indemnització, no demana la pena de mort, però en tot cas la justícia, perquè això de moment són tot el tema policial. Hi ha d'haver un judici i aleshores haurà de dir el fiscal què és el que demana i el jutge. T'ha de passar pel cap per fer una barbaritat així. Bueno, jo vaig sentir l'altre dia en un programa de ràdio el fet de que Daniel Sancho podria tractar-se d'un psicòpata. Però no necessàriament. Els psicòpates moltes vegades no tots són dolents, és a dir, molts cirurgians, i no sé si això ho sabíeu, també són considerats psicòpates.
Cirurgians? Sí. Els cirurgians? Sí. No, Molts home, cirurgians, no, jo. sí. No ho dic jo, ho diu un estudi. No ho sé, jo no ho sé, jo no ho havia escoltat tant en la vida. Una persona que opera cor obert moltes vegades ha de tenir uns certs... Una sang freda. Sí. Una sang freda, I però això no és un significa psicòpata. que sigui dolent. No sabem, i ha d'estar per determinar si Daniel Sancho és o no un psicòpata. Clar, això s'hi eximeix o l'eximeix quan se celebra el judici de ser condemnat a pena de mort, lògicament. No? Això després s'haurà... Això ja s'ha descartat perquè ell ha confessat el crim. Ha confessat, però clar, si ell no està del tot allò equilibrat mentalment, això es pot d'alguna manera considerar com que juga al seu favor. Clar. I no sabíem si prenia medicació, si estava en tractament... Però bé que se'n va anar de festa, després. No, evidentment, però clar, això quadra més amb una actitud d'una persona que és psicòpata i no sabem, això va ser a Tailàndia, però vull dir, el seu dia a dia, com era a Madrid, com es comportava, com tractava la gent, si realment tenia... Caldrà veure i caldrà veure com avança la investigació. S'ha desgraciat el reste de la seva vida. Això per descomptat. I a la família també? I a la família també, exacte. Caldrà veure com segueix aquesta investigació, perquè en aquests moments segueix oberta. Canviem de protagonista. Ens anem a Tamara Falcó. Sí. Què li passa a Tamara Falcó? Bueno, el que no li passa és que està embarassada. Això ja està. La gent vol que quedi embarassada. Bàsicament perquè té una certa edat i quan una persona ja passa dels 40, en aquest cas una noia, doncs, a veure, el tema del part, de quedar en estat de bona esperança... És veritat que el cos va canviant. Lògicament, es poden produir problemes, etc. Però mira, la Rosa Quintana, una altra de les estrelles dels matins que va passar a les tardes, va tenir bessons i crec que eren 49 anys. Jo crec que allò va ser un despiste. Sí, però vaja, que va quedar embarassada i va tenir les criatures, que ara són adolescents. És que pots tindre una patinada. Aleshores, sabem el motiu pel qual, de moment, no ha quedat embarassada. I és molt senzill. Aviam, explica'n. No hi ha ningú sota el llit. Anem a aclarir-ho. No hi ha ningú sota el llit. Algun periodista que estigui allà controlant si ha salto el tigre o no salto el tigre. No. Clar. Pot haver-hi salto del tigre, però amb control. Totalment. No sense control, sinó amb control. No, amb això sempre amb control. Què passa? Van fer la lluna de mel, van anar a Sud-àfrica i per anar a determinats països un s'ha de posar la vacuna de l'hepatitis B i la de la malària. I aleshores els especialistes recomanen que durant un període de 3 mesos aproximadament una persona no pot quedar embarassada perquè el fetus podria tenir malformacions. I aquesta és la deducció que fa la revista 10 Minutos, és a dir, això ha sigut a l'entorn de la Tamara Falcó, pel qual ella, malgrat que va dir que estava en un tractament de fertilització, no queda embarassada. És cert o no és cert? Aquesta és la hipòtesi. El cos ha de fer neteja. La hipòtesi que va circulant i sembla ser que de moment clar, no s'ha comprat des d'hi porta ja 2 mesos i encara que sapiguem no se li veu panxeta. Clar. Santi, a banda de Tamara Falcó hi ha un altre protagonista de la Casa Reial que és notícia durant tot aquest estiu, que ha sigut notícia. Aviam, de qui es tracta? Estic veient aquesta jaqueta de color verd. Sí. Anem ben encaminats. Anem ben encaminats perquè la infanta Leonor... Mira que guapo estàs, La futura reina, princesa d'Astúries... No ho dic cada dia. No, home, clar, és com el color camuflatge, d'alguna manera. El verd, allò amb taquetes, com les palmeres aquestes que tenim aquí al darrere, no? Exactament igual. Doncs ella, després d'estar 2 anys fent els 2 primers cursos de batxillerat a un col·legi elitista a Gales, ara està la seva germana allà, la infanta Sofia, la seva germana petita, doncs ha de fer l'aprenentatge als 3 exèrcits, terra, mar i aire, i ara està a la base naval de Saragossa. Però el més curiós és que, clar, no està tancada a les 24 hores, perquè això no és un reality, i surt de tant en tant a prendre una copeta, més que prendre una copeta a menjar. I va sortir amb un grup de companys que estan també a la seva mateixa promoció, van anar a un bar, ella es veu que ella mateixa va anar a la barra i va demanar, escolta'm, doncs vull un bocata o no sé què, després el compte era 170 euros i es van repartir una part per cadascú. I és curiós veure aquesta noia caminant tranquil·lament. Jo em pregunto, la deuen castigar a pelar patates? O a fer abdominal? Senyor, sí, senyor! Jo crec que l'estan tractant molt d'una persona com si fos una persona normal. A veure, ella és una alumna, en aquest cas. Està superbé, que la tractin com una persona normal. És a dir, jo no sé... És que a mi em venen les imatges aquelles de Fiel i Caballero...
que li cridaven maionesa, mayo. Home, jo crec que un càstig d'aquestes característiques potser no tant, però suposo que sí. Home, ha de Le provar iban, les Alteza, assignatures. haga 10 abdominales. No crec, no. Alteza, 20 patatas. No crec. El que passa que hi ha aquests mecanismes de pela patates que és molt senzillet, sabeu? Però vols dir que l'Emília... per anar rascant. A l'Emília, quan feien, ara ja no fan, amb ganivet, no? Allà, ella... Però no està fent l'Emília aquí, diguéssim. No, està No. fent un curs militar. Un curs Sí, però perquè quan que durarà ella 2 sigui anys, directora... em sembla. 2 anys, Crec, No, Santi, de cap manera. No dura 2 anys? Estarà a Saragossa fins l'octubre, crec. Ah, fins a l'octubre només? Sí, diuen... Ah, és un curs exprés. Sí, clar, perquè llavors ha de fer una altra formació, bueno, ha de fer 1.000 formacions. Sí, no, en altres exèrcits. Ho he pensat Clar. que duraria una miqueta més. Però vaja, L'octubre estarà. jo crec que és una 3 mesos, ventajada. Clar. És a dir, que no ficarà la pota perquè que si no la Que mare bé i li el queda pare... l'uniforme, eh? No, li queda bé malament. l'uniforme, eh? Sí. És que és guapeta, a la més, amb noia. un munyet... És guapeta, no? És Amb molt allò, amb bona. els claret, roseta, no? I joveneta. Els pares són guapos. Clar. Vull dir, el rei és molt guapo Sí. i la reina també. També. A mi la reina em Sí. sembla una tia guapíssima. Ja. No, físicament No, no, us és sembla guapa, molt és guapa. guapa. Sí. A mi la Letícia em sembla molt... sempre Potser m'ha s'ha semblat quedat molt sense guapa. expressió No, ja ho de sé per què cara. ho dius, per les punxades. No, sí, està molt bé que es punxi tothom. Està molt bé. Però potser s'ha excedit, llavors no té expressió i li fa una, Bueno, però- i li fa una afecció molt dura, que potser no és tan dura. No? Bueno, Bueno, no ho sé, escolta. Però sí que són molt guapos tots. en Sí, fi. són guapos, són bueno, guapos. tots no. Home. Per què no? Home, Helena, la casa reial, tots no. Home, tots no, clar. Ja m'has entès, oi? No, home, no. Tots... Hi ha germans que, bueno, s'han... Jo, bàsicament, que són trapelles, una mica, no? Ho dic pel Froilán, no? Ai, el Froilán. Sí. Però Froilán, el nebodet, el el Froilán nebodet. ha sortit a l'avi. És trapella, sí, però no és lleig el Froilán, físicament. Home, a veure, no és Mister Espanya, però vaja. Bueno, no tothom és Mister Espanya, clar. Jo tampoc seria Mister Espanya i per això no s'ha de matar. En fi, canviem de tema. Sí. Miguel Bosé, també és notícia per un atracament. Home, la veritat és que és molt fort perquè a Mèxic i altres països llatinoamericans, Colòmbia, per exemple, el tema dels segrestos, el tema de la violència, la gent va amb armes pel carrer. Sí, clar. Doncs clar, el Miguel Bosé té una casa enorme, una mansió, per dir-ho d'alguna manera, estava amb els seus 2 fills biològics i amb el servei, i van entrar 10 persones a l'interior de la casa. Que et deus pensar, llega el càtering. Ja. Clar, et Catering, deus pensar però clar, això. 10 Però de sobte persones. et diuen això. És a dir, es veu que es van dividir entre una part va entrar per la part del darrere de la casa, l'altra per la part del davant, els van lligar, sí que es veu a través de les càmeres de seguretat que han pogut identificar la cara Però d'aquestes segur que era persones. gent que coneixia la casa, eh? Probablement. Home, I que els tenien controlats, suposo, Home, i de les tant. entrades, de les sortides... jo crec A veure, que sí. amb una persona adulta això és un tràngol, però clar, els nens són menors. Clar. Eh, Un susto. Realment un ensurt impressionant. Ell mateix va comunicar a través de les xarxes socials el que havia passat i especificant que ell té la seva residència a Mèxic i que, malgrat això, continuarà allà. És a dir, que no marxarà. No has de marxar, perquè et passa una cosa així. Home. El que passa que t'espanta. Dèiem també Hauràs d'agafar amb més seguretat, potser. Mònica Pont, que vivia a Mèxic Sí. i amb el seu fill van arribar a l'aeroport, es veu que algú els va controlar segons ha dit ella, També i quan van arribar a casa seva els hi van robar 2 Rolex, i ha dit Mònica Pont que segurament abandonarà, marxarà de Mèxic. Però també et dic una cosa, no cal anar-se'n a Mèxic, perquè ahir vaig llegir la notícia que Carlos Sainz havia atrapat el lladre que li havia robat. Sí, I no sé si on ha I va ser a sigut, a Itàlia. Saragossa. A Itàlia va ser. I Maria del Monte, a casa seva, a Sevilla, també li va passar 3 quarts del mateix. I te'n vas aquí a Barcelona a algun lloc i també et passa. Sí, al Amb final, la qual al la final- inseguretat existeix a tot el món. Sí, per desgràcia. Sí. Miguel Bosé, que ha estat atracat i, I ara per últim... tra-tra. Tra-tra, bueno, tra-tra no. Tra-tra. Tra-tra no... Trae, no és més Estem parlant de notícies. Rauw Alejandro i Rosalía, que ja no estan junts, això ja ho sabem i ho sap segurament tothom, Per això he dit. però és que hi ha novetats. És molt tendre el Rauw Alejandro, perquè aquest cap de setmana... Sí, tendre, bueno. Jo, com a mi, tendre. a mi ja no m'agrada tant, eh? Perquè l'altre dia va estar al Palau Sant Jordi i va dir, per exemple, te voy a extrañar, te digo adiós, que te vaya genial, cómo duele. buenas Hemos horas. discutido, pero yo te sigo queriendo. A buenas horas. Hay a mí
Anna és el nom de la cançó que li ha dedicat a la Rosalia. Sí. Va dir que, a més, jo he vist els vídeos, va parlar una miqueta en català, el que li havia ensenyat per exemple, la Rosalia, i va dir que aquesta cançó que l'havia escrit dedicat a ella, amb la seva ex, des del mes de juliol ja no estan junts, sembla ser que no hi ha hagut terceres persones, doncs que la primera i l'última vegada que la cantava en directe va ser al Palau Sant Jordi. Ja no la tornaria a cantar més. Clar. S'afegeix a la taula l'Anna Morros, què tal, com estàs, de l'Associació de Comunicació No Verbal? Benvinguda. Moltes gràcies. Aviam què et sembla el que estem parlant amb el Santi, d'aquesta manera de guanyar-se el públic català al Rau Alejandro perquè no el critiquin tant, suposo, no? Bueno, realment no el conec, no? Però el fet d'establir aquesta connexió amb el teu públic és important. I això fa que guanyi encara més seguidors. M'imagino que també en els escenaris es pot llegir el llenguatge no verbal. Exacte. Perquè potser ell diu això que ha dit el Santi, però físicament, o sigui, amb els gestos, diu una altra cosa. Perquè jo, per exemple, gesticulo molt i m'estic donant compte que a vegades vull expressar alguna cosa i potser amb la veu no em surt directament i, en canvi, movent els braços i amb les cares, està fumut aquest noi, o està enrabietat, o està feliç o està content. Com estàs ara, Santi? Com estàs? És un còctel, una barreja de tot plegat. Per què? Emocionat, et diria, bàsicament emocionat. Molt bé, doncs això és maco, emocionar-se. S'ha d'estar emocionat. Rau Alejandro, que ja no està amb Rosalia, aquest concert, i el que has dit, que no tornarà a cantar aquesta cançó. Bueno, això és el que va dir ell. Jo he escoltat el vídeo de la gent que els ha penjat a... Fins que li demanin. Bé, doncs... No, jo crec que... Raül... Ah, no, Raül no. És una cançó... Raül. És una cançó que està editada. Sembla una cançó. Raül. Jo cantava petita una cançó. Com es nota que són la una del migdia i no has dit res, Helena? A mi em dóna la sensació que ell realment estava molt enamorat i potser ella no ho estava tant. Ja, no ho sé. Jo crec que ella estava molt enamorada. Però no creieu? Jo crec que sí. Aquí hi ha una moguda... Rau. No creieu que Rau Alejandro, en el concert del Palau Sant Jordi, posant imatges del videoclip que sortia Rosalia amb Rau, donant-se petons, és una mica... Vull tornar. Ha de ser dur. Dar-se, no ho creieu? Però potser està demanant tornar. No, jo crec que ell té clar que no tornaran, no? Això no ho sabem. Ja, això no ho és que és sabem. cosa seva, al final. Exacte. Nosaltres només veiem aquella part que ella ha volgut mostrar. Clar. Ell ha intentat cantar la cançó, igual se li ha trencat la veu, perquè hi ha molts canals no verbals i igual aquest se li ha trencat i diu, no em veig capaç de cantar. Que bonic s'està, que bé s'està quan estàs enamorat i que malament estàs quan t'has... Totalment. Saps el que ens podria ajudar, tu i a mi, l'Anna? Què? En saber si la persona que estem interessats ens enganya o no ens enganya. Això ho podríem parlar una setmana. Oi. Perquè ens han enganyat molt. Què portaríem tu i jo? A veure, Anna, com has dit? Això no, un quadern d'Ina A1, que són els més grans. Mare de Déu. Santi, gràcies per estar amb nosaltres. Ens veiem la setmana que ve. Setmana que ve vindràs ja amb portades de revistes del Corea. Farem l'aperitiu, potser. Exacte, sí, l'aperitiu com cada setmana. Gràcies. Adéu.